Jo vaig començar implicant-me en un projecte que es feia al riu Ripoll, de recuperació de l'estat ecològic del riu, i a partir d'aquí després em vaig implicar una mica més a l'entitat, vaig entrar a formar part de la junta de l'entitat, que llavors vol dir fer reunions cada 2 setmanes i participar en l'organització de l'entitat, en tota la gestió. Una de les principals accions que hem fet aquí al riu Ripoll és plantar arbres d'espècies de ribera per ajudar a recuperar el bosc. Llavors, aquí, per exemple, tenim un lledoner. Vam plantar una fila de lledoners a la ribera i l'objectiu és que es creï una barrera visual i llavors la fauna que estigui pel riu se sentirà més protegida i podrà... Bueno, hi haurà més fauna que s'apropi al riu. Una mica més riu amunt, vam començar a plantar fa més anys, ja tenim una miqueta de bosc de ribera que ja ha crescut. I estem molt orgullosos d'aquesta feina. Aquí al riu tenim bastant diversitat de fauna, per exemple, d'ocells tenim tallarols, hem vist mallarengues, bernat d'escaire, blauet, els ànecs, i també tenim altra fauna com per exemple granotes i gripaus. De fet, una de les accions que vam fer en el projecte Ferriure al Ripoll va ser per afavorir les poblacions de granotes i gripaus. Vam crear bases temporals i aquestes bases les vam fer perquè si hi ha una base permanent no poden reproduir els gripaus i les granotes perquè es creen poblacions de peixos que es mengen les larves. Llavors, al ser temporals permeten que es faci la reproducció dels amfibis, després es buiden i no es creen les poblacions de peixos. Bueno, l'activitat d'avui forma part d'un projecte que hem anomenat Fes reviure el Ripoll, que consisteix en recuperar el bon estat ecològic del riu Ripoll. Llavors vam començar el 2009, vam començar fent plantades i eliminant una espècie invasora que és la canya, per aconseguir que en lloc de que el riu estigui ocupat per canya, estigui ocupat per un bosc de ribera. Doncs avui és una jornada de voluntariat d'extracció de canya. Hem de treure manualment les canyes que encara queden perquè així quedi espai perquè creixin els arbres que hem plantat. Per l'actuació d'avui de la jornada d'extracció de canya, comptem amb la col·laboració de la botiga de Decathlon de Terrassa. Hem fet difusió a la botiga perquè vinguin més voluntaris a ajudar. Llavors ens portaran la beguda i els menjars i ens han comprat eines que són les que utilitzem per treure canya. La planta que tinc aquí darrere és la canya, que és una espècie exòtica que prové d'Àsia. Es va aportar fa molts anys perquè s'utilitzava per la construcció i llavors, com que és una espècie molt invasora, ha ocupat grans superfícies, sobretot a les riberes del riu. Nosaltres, en aquest projecte, el que intentem és, en un tram del riu, eliminar aquesta espècie tan invasora perquè torni a sortir el bosc de ribera, plantem espècies de bosc de ribera i traiem aquesta que és invasora. Vam començar fa 6 anys en un tram del riu de més amunt que aquest i en un tram de 500 metres vam aconseguir treure gairebé tota la canya. Ara estem en aquest tram fent el mateix. Cada any, entre la tardor i la primavera, fem unes 3 o 4 jornades de voluntariat per treure canya. A partir de la primavera ja no es pot perquè hi ha nius d'ocells.